Soc la Txell Soler, atleta i molt de Manresa. Doncs per mi Manresa significa casa meva, perquè al final és on treballo, és on visc, on passo la majoria d'hores, per tant, significa casa. Doncs el seu entorn, tots els camins que té, que en un moment pots estar a la ciutat o pots estar perdut al bosc, i també el petit comerç que encara conservem i els petits barris, que al final és com un poblet. Conservar aquest ambient de poble, intentar apostar pel comerç petit, per aquestes botiguetes de proximitat i intentar que Manresa també sigui neta i que tothom hi estigui content vivint. Doncs sí, les ciutats tenen un paper molt important, es poden fer més zones verdes, es pot, per exemple, fomentar el transport públic o per exemple, tenir una bona gestió de residus. Doncs sí, el que passa que la meta canvia una mica perquè en aquest cas no és bona. Sí que és veritat que se'ns està acabant el temps, ho estem veient que cada cop tenim més calor, hi ha més sequera, cada cop els canvis de temps són pitjors, llavors anem una miqueta a contrarrellotge i està en mans de tots mitigar-ho. Doncs és un sistema molt bo perquè ens fa tots responsables del reciclatge i sí que és veritat que la gent que ja es reciclava doncs continuarà reciclant i la gent que potser no ho feia ho haurà de fer i per tant jo crec que entrarà una miqueta en aquesta roda i al final una cosa que al principi s'ha de fer una miqueta d'esforç serà doncs una cosa de costum i que després ja no costarà. Doncs jo els diria que s'animessin a fer-ho bé perquè al final les coses fetes malament i fetes bé costen el mateix.